¿Dónde están? ¿Quiénes? ¿Dónde están? ¿Quiénes? ¿Quiénes? ¿Dónde están? ¿Quiénes? ¿Quiénes? Los hombres. No sé, mira, copos de ceniza, copos de ceniza, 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 han volado todos. Quan vàrem tenir la idea clara de que podíem començar les jornades amb teatre, amb imatges que ens interpel·lessin, amb imatges que reflectissin la situació dels estudiants, dels professors i del personal de serveis a la universitat, en aquest cas a la Universitat de Barcelona, el tema era plantejar-nos com ho fèiem. I vàrem veure molt clar que s'havia d'implicar els estudiants, que era molt interessant que els estudiants es poguessin implicar en la construcció de les escenes. Hoy hemos presentado una pieza de teatro social que hemos construido entre un grupo de alumnas del campus de Mundet, o sea, de la Facultad de Pedagogía, de Educación Social, de Trabajo Social, de Psicología, que han concurrido a una serie de talleres que hemos hecho a partir de junio del año pasado, en donde se ha ido gestando y trabajando el tema del género justamente para arribar a estas jornadas y presentar esa reflexión por medio de la estética teatral. La jornada porta per títol Espai Gènere 2.0, qüestió de sexes, i llavors el sentit és poder, d'alguna manera, el títol també estava per poder provocar unes reflexions també relacionades fonamentalment sobre el que aporta el feminisme a la universitat d'avui i per tot el treball que també estem desplegant a la comissió aquesta, Gènere 2.0, que forma part i es va impulsar a partir de desenvolupar des de la comissió del rectorat el segon pla d'igualtat en què hi participessin totes les facultats també, i per tant s'han generat diferents comissions a les diferents facultats de la Universitat de Barcelona i a la nostra l'hem agafada com un espai d'intercanvi per generar reflexions entre nosaltres, i aquesta jornada concretament és per donar a conèixer que hi ha aquest espai i la feina que estem visibilitzant. Trobo que és molt interessant, que per això he vingut ja, perquè és una manera diferent de tractar temes que ja es tracten a l'aula també, però de fer-ho d'una manera molt més dinàmica i participativa, sobretot. Per què des de la Facultat de Pedagogia? Podríem donar moltes respostes, però en tot cas jo diria perquè aquí hi ha un grup, sobretot perquè hi ha un grup de dones que fa molt de temps que dels diferents departaments de la nostra facultat, dels 4 departaments, hi ha un grup de dones i d'homes que treballen de fa temps en introduir aquesta perspectiva, la mirada de gènere, no tant de la igualtat, sinó justament de ressaltar la diferència i de veure com la diferència ens permet avançar. La taula està assegurada perquè és diversa i alhora des de la comissió vam tenir molt clar qui havia d'estar avui aquí, des de les diverses també mirades que tenim des de la comissió. Bueno, es un hecho que las mujeres están en el mundo universitario y representan más de la mitad del alumnado, pero es un hecho también que las normas y los códigos de género interiorizados las siguen condicionando en su elección de carreras. La dicotomía entre carreras de hombres y carreras de mujeres sigue vigente, ¿no? Y refuerza la segregación del mercado laboral. Lo que yo aprendo de las mujeres que se plantean su ser mujer como algo sustancial es que es importante estar atento a ellas, al modo, por ejemplo, en que están pendientes y cuidadosas de la relación, al modo en que se ocupan y preocupan de las cosas, de sí mismas y de la relación de sí con las cosas. Però sobretot a mi la pregunta que m'interessa també, que es faria en companyia a la pregunta mare que ens hem plantejat, és què seria de la universitat avui sense els feminismes? Sería una cosa absolutamente diferente. Desde el siglo XX, la feminización de su alumnado y de su personal de administración, y en mejor medida, aunque también de su profesorado, ha traído a la universidad la oportunidad de ser fecunda, además de constructora de sistemas generales, por más grandes que ocasionalmente estos sean. La oportunidad de ser fecunda la ofrece día a día a la universidad la presencia corporal de las mujeres reales. Las mujeres de hoy hemos traído a la universidad lo irreducible de la alteridad femenina, en cuerpo y en palabra. Us felicito a l'organització, a la taula. Només us vull dir que acaba de sortir el segon pla d'igualtat. El segon pla d'igualtat
ha estat fet amb totes vosaltres, no sé si ho sabeu, us ho explico ara, a totes les facultats de la Universitat de Barcelona tenim una comissió